El Tribunal Suprem ha desestimat les mesures cautelars del recurs que Radio Televisió Cardedeu i la Red de Medios Comunitarios, la REMC, van presentar en contra del decret que assigna les freqüències de la TDT. Aquest recurs demanava la suspensió preventiva del decret fins que resolgués el cas. Per tant, el decret de la TDT continuarà en vigor com a mínim fins que el Tribunal Suprem dicti la sentència del recurs. L'advocat de la Red de Medios Comunitarios, Ángel García, calcula que aquesta sentència tardarà uns 4 mesos. Els mitjans del tercer sector de la comunicació, agrupats en la REMP, i entre els quals hi ha Radio Televisió Cardedeu, van basar el seu recurs en la necessitat que estipula la llei de l'audiovisual de reservar part del dividend digital per a les emissores comunitàries, una condició que no es reconeix en el decret aprovat el passat setembre. Per fer front a les despeses d'aquest procés judicial, des de la REM s'ha iniciat la campanya Democratiza les Ondes, amb un micromecenatge que pretén recollir 5.000 euros. Presentar un decret contenciós administratiu és una cosa cara, que el pressupost que tenim és de 7.000 euros. Tant la televisió de Vallecas, Teleca, com nosaltres, la televisió de Cardedeu, com la Red Espanyola de Medios Comunitarios, la REM, que agrupa els mitjans de comunicació tant de ràdio i televisió que hi ha a Espanya, vam aportar per finançar això, però falten diners. I per això s'ha començat ara una campanya de crowdfunding. Aquesta campanya de micromecenatge en favor del reconeixement legal dels mitjans comunitaris estarà vigent fins a finals de juny.